La visita del president de la Generalitat, Artur Mas, aquest dimecres a l'Espluga, ha servit per anunciar que el recorregut de visita a les coves s'adaptarà al turisme procedent de Rússia. De fet, l'auge creixent de visitants russos a la Costa Daurada ha fet que l'Agència de Turisme de Catalunya hagi instat l'Ajuntament de l'Espluga a adaptar la visita al recinte prehistòric a la llengua russa. Ho ha anunciat l'alcalde de l'Espluga, David Rovira, davant el president de la Generalitat, Artur Mas. Pues, per indicació de la directora general de Turisme, pues, traduirem al rus tot el que aquí s'explica per intentar, pues, a través del patronat s'ha fet alguna acció per poder intentar que el turisme rus, que és un turisme emergent en aquest moment aquí a casa nostra, pues, també pugui vindre i pugui disfrutar. No? Bé, nosaltres tenim interès en que el president de la Generalitat conegués la cova com un exponent dels que demostra del que tenim aquí a l'Espluga, però no només a l'Espluga, vull dir aquí el tema del Museu de la Vida Rural, la Fassina, la cooperativa, sobretot l'entorn de Poblet i més enllà de nosaltres com a municipi, que ho hem de reivindicar, però també aquesta situació dintre del que és el rut del Cister. Artur Mas ha destacat les més de 50.000 persones que venen cada any a visitar les coves. I celebro molt haver pogut veure directament això, aquestes 50.000 persones que em deia que us passen cada any de promig. Doncs vol dir que ja hi ha molta gent que té interès en conèixer aquesta joia, aquesta joia que és des d'un punt de vista de l'interès turístic i de l'interès cultural, em sembla doncs que val la pena subratllar-la, no? I com us deia fa poc doncs la Direcció General de Turisme, val la pena que tot això li anem donant projecció més enllà de casa nostra, a part dels 20.000 nanos que venen de les escoles, no? Que això òbviament està molt bé. A la visita, Artur Mas ha anat acompanyat per l'alcalde de l'Espluga, David Rovira, i el president del Centre d'Estudis Locals i vocal del Patronat de la Cova, Antoni Carreres, a més del delegat del govern, Joaquim Nin, el president de la Diputació de Tarragona, Josep Poblet, els regidors i alguns representants d'entitats, si bé la majoria de presidents d'associacions i col·lectius de l'Espluga s'han hagut de quedar fora per indicacions de protocol. Abans, Artur Mas ha inaugurat la nova planta de l'empresa Europastria Sarral i ha visitat la cooperativa d'aquesta població.